No és l'entrada d'un institut, encara que ho sembli. Estem en el descans del reforç escolar que dues tardes a la setmana s'ofereix a l'Òmnia Verdum. És el moment d'aparcar la bicicleta i tornar a l'aula, però en aquest cas com a reforç. Els veiem reflectits en els vidres de l'entrada amb doble perspectiva, qui són i qui poden arribar a ser. La idea és repassar i fer els deures que aquests joves carreguen des de l'escola a les seves motxilles. Els joves venen, el que fem sobretot és ajudar-los a fer els deures, o més que ajudar-los a fer els deures, és educar-los en hàbits. No? Que tinguin l'agenda, que s'apuntin l'agenda, que tinguin l'hàbit de fer els deures, ajudar-los a resoldre qüestions si no saben fer-les, recerca d'informació a internet, presentar els treballs ben escrits amb l'ordinador, ajudar-los amb l'ortografia, amb la gramàtica, poder portar el treball imprimit a classe. Les TIC s'han convertit en un excel·lent aliat en aquesta tasca de reforç escolar. La convivència entre carpetes i pantalles és habitual en aquestes sessions de reforç, una proposta que es fa amb el suport de monitors i voluntaris del grup muntanyers. Doncs bàsicament agafem els nanos que fan ESO i els procurem un espai de fer els seus deures, de fer doncs allò que no saben fer o que no poden fer a casa seva, doncs des de matemàtiques, llenguatge, una mica el que ve a ser un reforç escolar, però una mica més adaptat amb nanos amb dificultats de l'ESO. Llavors, bueno, el que bàsicament és això. Perfil, bàsicament nens del barri. Aleshores, nens i nenes del barri que tenen diverses dificultats. Aquest no deixa de ser un barri de l'extraradi de Barcelona, amb forces carències socials, amb forces dificultats a nivell d'estructura social, a nivell de dificultats econòmiques, de manca d'habitatge, de manca d'espais públics, de manca de recursos econòmics. No és estrany veure un ratolí sobre el llibre de text. Qualsevol eina és benvinguda, perquè l'objectiu en aquest cas és aconseguir que l'alumne, gràcies al reforç escolar, faci un gir en el seu expedient acadèmic. Valoritzem molt l'internet. Sí. Com a recerca d'informació, això és principalment. Després hi ha altres pàgines, hi ha moltes pàgines de l'XPEC o del DevKids, hi ha pàgines on estem pensades ja per moltes facetes per mestres, i on tenen exercicis per practicar gramàtiques o matemàtiques o geografia. Llavors nosaltres una miqueta el que fem és anar buscant pàgines d'aquestes, o els mateixos nanos ens informen de les pàgines que utilitzen ells a classe, de la pàgina del seu mestre, que el seu mestre ens ha dit que mirem aquí, vale, doncs mirem aquí també. Llavors anem buscant paginetes de, o blogs o les pàgines dels instituts, i els exercicis que proposen els mestres són els que nosaltres utilitzem per reforçar cada nota. Llavors sí que anem fent una miqueta de seguiment dels nanos, a veure quines notes treuen, on van més coixos, perquè igual hi ha algú que se li dona molt bé les matemàtiques i bueno, sí, tu li vas ficar l'exercici de matemàtiques perquè ell ho demana i li agrada i tal, però igual resulta que la gramàtica la porta fatal. Llavors, doncs sí que intentem fer seguiment per poder dir, bueno, sí, molt bé les matemàtiques, però anem a fer gramàtica, que la llengua no... La proposta de reforç escolar de l'Òmnia Verdum mostra a aquest jovent que en el camí de l'educació trobaran molts obstacles, portes que s'obren i es tanquen, però que si caminen en el bon sentit de la marxa i segueixen les indicacions, descobriran que entre tots és més fàcil trobar la sortida. Thank you.